Demanaria que pugessin els ponents a la taula, que seria l'Alicia Volado, del Consorci Líder Pirineu Occidental, el David Vivet, de la Unió de Pagesos de Catalunya, el Mario Beltrán, del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, aquí, i el Nil Álvarez, que és del Centre Eurecat, Centre Tecnològic de Catalunya. Bona tarda i benvinguts. Vaja, doncs sí. Sí, algú que hi havia aquí, no? De la taula anterior algú s'ha deixat un mòbil. Ah, està. És la... No, sí. Marta. Molt bé. Doncs, bé, benvinguts a aquesta taula. Sempre és un repte fer una taula just abans de dinar, no? Perquè és allò que està la gent ja amb gana i intentarem fer-ho prou interessant, no? per mantenir l'atenció de tots vosaltres. Com comentat, en aquesta taula el que treballarem sobretot, parlarem sobretot del coneixement, no? del coneixement com a punt de partida per l'acció en adaptació al canvi climàtic. Com s'ha comentat fins ara, també el projecte ECODAP 50 vol augmentar la resiliència davant d'impactes del canvi climàtic en el territori català. Per això també treballarem per mobilitzar agents econòmics i socials, i sobretot el que treballarà aquest projecte és amb 5 pilars principalment, que s'han anat comentant durant el llarg del dia, però sí que m'agradaria destacar-los. La primera és la informació, com fem arribar aquesta informació sobre adaptació al canvi climàtic a nivell de, bueno, jo represento la Cambra de Comerç de Barcelona, però no només són empreses, ciutadania, és agents locals, és bueno, en general tota la població. El segon pilar seria la conscienciació o la sensibilització front al canvi climàtic, que és un altre tema que també se n'ha parlat molt. El tercer és la formació, que també és del que parlarem sobretot de coneixement, no, en aquesta taula, de com divulguem aquesta informació, aquest coneixement. I el quart seria la participació, no? Com fem que tots els agents del territori col·laborem de forma col·laborativa, doncs participem. I finalment, doncs un dels temes que també hem anat destacant és que aquest projecte el que vol és executar accions, no? El que volem és passar a l'acció, no només parlar de coneixement, sinó com passem a l'acció amb tota aquesta informació que anem treballant durant el projecte. A la taula anterior hem parlat més aviat d'espais de governança, de com poden afavorir aquests espais de governança la implicació dels agents perquè siguin protagonistes de l'acció per l'adaptació al canvi climàtic, i ara en aquesta taula el que parlarem sobretot és aquest com generem i transferim coneixement sobre els efectes del canvi climàtic en els sectors que treballa el projecte, que el recordo només és l'agrícola, ramader, forestal, pesquer i turístic, en els 19 territoris de Catalunya que participen en el projecte. Per posar-vos alguns exemples, no? Quan parlem de generació de coneixement per l'adaptació al canvi climàtic, per fer front als riscos i vulnerabilitats causats, bàsicament parlem també de temes de reducció de la quantitat i la qualitat de l'aigua, de la major freqüència d'episodis de calor, de l'augment del risc d'incendis, de la reducció de la inhibició, dels canvis en la productivitat agrària i de la qualitat dels productes, de la pèrdua de biodiversitat, que també n'hem parlat abans, dels canvis en el sòl, dels canvis morfològics a la línia costera i al nivell del mar, i de la reducció de la productivitat de l'activitat pesquera. Bé, fet aquesta petita introducció, ja m'agradaria passar la paraula als veritables protagonistes d'aquesta taula, no? Que són els ponents. I la primera pregunta seria, doncs, sobretot més dirigida, que des del vostre punt de vista o de les vostres organitzacions, què creieu que poden aportar els territoris i els sectors, què necessiten i com ho necessiten per donar suport a l'acció per l'adaptació al canvi climàtic? En aquesta taula, doncs, com comentava, tenim representant del sector forestal, no? Des del Centre Tecnològic i Forestal de Catalunya, representant del sector agrícola i ramader des de la Unió de Pagesos, també més representant el que seria el territori, el grup d'acció local, estaria l'Alícia, i després tenim una persona que, tot i no forma part directament del projecte, no? Sí que forma part d'un centre tecnològic d'Eurecat, que és el Nil. Doncs, bueno, en aquest sentit, doncs, jo crec que a veure què podeu aportar vosaltres en aquesta, diguéssim, aquesta primera pregunta, no? De què creieu que poden aportar els territoris i els sectors, què necessiten i com ho necessiten per donar suport a l'acció per l'adaptació al canvi climàtic. Moltes gràcies. Bon dia, bona tarda ja a tothom. Començo jo, si us sembla, i us passo, perquè si no podem repetirem. Jo penso que el primer que pot aportar el projecte, o sigui, el que pot aportar el territori, perdona, el projecte és coneixement. O sigui, no perdem de vista que molts territoris ja són conscients del que necessiten o de com ho necessiten, i els hi faria falta més aviat un lideratge, potser administratiu, polític, i una ordenació
per concretar aquestes accions, però que en molts casos, vull dir que m'agradaria que no es perdés de vista que aquest coneixement en moltes ocasions ja hi és. Ja es porta molts anys treballant en mitigació, com hem dit abans, en adaptació ja no tants, però també fa uns anys que s'hi treballa. I penso que seria bo que s'escoltés el territori, com penso que ja està previst en el projecte, però que aquest coneixement també, vull dir que no es cregués des del Consorci que només s'ha de portar coneixement cap al territori, sinó que també s'ha de rebre. És el primer punt de vista. De fet, és un bon punt de partida, no? De fet, el paper dels centres de ciència o de coneixement en aquest projecte està una mica garants de que les accions que es porten al territori es basen en ciència i en coneixement, però també captar la resposta d'aquestes accions i intentar documentar que efectivament s'està fent un canvi. No? Al final, què necessiten els territoris o els sectors? El que necessiten és acció real i canvi real i efectiu. No? I el paper dels centres de coneixement en aquest cas va una mica per aquesta línia. No? També és veritat que des del punt de vista de la ciència i més explícitament la ciència forestal, tenim, per bo o per dolent, sempre anem com una mica més endavant del que la realitat està portant. No? Abans s'ha parlat d'aquesta transició entre la mitigació i l'adaptació. La ciència ja fa anys que això ho va avançar i ara ja no estem ni en mitigació ni en adaptació, ara estem ja en amortir l'impacte i intentar que no sigui tan greu com se preveu que sigui. No? Treballant en termes de resiliència, de restauració, de recuperació, i això és el fet de tenir aquest projecte amb territorialment també ben representat, és tenir un bon lloc, un bon tauler per jugar i per posar a la pràctica realment accions basades en el coneixement que efectivament facin un canvi. No? I ja, no sé, també per intentar anar llançant missatges clau, no? La pregunta també anava sobre què necessiten els sectors en aquest cas. No? Necessiten canvi real. El sector forestal necessita que aquest edifici que s'està construint aquí al davant sigui de fusta, no de ciment. El sector forestal necessita que l'energia de climatització d'aquest edifici sigui de biomassa. Necessiten canvis reals i posar a la pràctica, que és precisament el que vol el projecte, aquestes estratègies. No? El sector forestal necessita bioeconomia, els territoris necessiten bioeconomia. L'estratègia de bioeconomia de Catalunya també és una estratègia molt important de posar a la pràctica en aquest projecte. Hola, bona tarda. El que han dit els companys, doncs, ja ho firmem ja. Vull dir, si tot ha d'estar construït en fusta i aprofitem ja d'una manera decidida la biomassa d'aquest país, doncs ja hi firmem ja. Una mica el que necessitem a la gent que viu al territori és ser escoltats d'una vegada per totes. Vull dir, perquè jo treballo a Unió de Pagesos i estem a totes les taules sectorials agràries i ho estem demanant constantment des dels territoris solucions a problemes. Jo sóc tècnic, una de les meves feines és posar el problema que es troba en un determinat sector sobre un paper, de manera que el meu interlocutor, en aquest cas seria un representant de la Unió de Pagesos, pugui parlar amb el polític corresponent perquè desenvolupi i articuli la solució consensuada dintre la taula sectorial i el govern, doncs per poder donar solució. Ja s'estan fent coses, però va molt lent. Un problema, clar, m'agradaria ser més optimista, però realment jo tinc aquí una dada que m'he permès agafar-la per poder-vos-la dir, del règim d'afiliats a la Seguretat Social dels autònoms agraris. Mira, el 2009 n'hi havia 27.000. Vale? Actualment, l'última dada que tenim disponible és del 2022 i el 2022 en queden 21.800. Val? En 13 anys se n'han perdut 5.500. Durant aquests 13 anys s'han perdut 5.500 pagesos que no han estat substituïts per cap relleu generacional, no han estat substituïts per cap política de desenvolupament rural, i per tant són uns llocs que s'han perdut. No s'ha perdut la terra de conreu ni s'han perdut el nombre de ramaders. Vull dir, la terra és un valor de futur, perquè alimentants hem d'alimentar sempre d'alguna cosa o altra. El problema és amb a mans de qui anirà acabat tot aquest model. Jo penso que hi ha espai per tothom. Val? El que passa que s'ha de controlar, perquè el model capitalista que estem tendeix a apretar molt els més petits i anar-se'ls menjant.
I això és el que està passant durant aquests 13 anys aquí a Catalunya. Fent una extrapolació molt barroera, ja em permetreu aquí, jo no sóc estadística, sé que la realitat és molt complexa. He fet una regla de 3 de primària, dividint la mitjana de llocs de pagesos que s'han perdut a Catalunya pels que ens queden, encara en actiu, i m'ha sortit que en 50 anys la pagesia tal com l'entenem a Catalunya s'haurà acabat. Sé que és, això no té cap mena de sentit, però sí que és un exercici per veure realment que són poquets. Una mica, ara volia tornar al fil, al Cleanomics, què porta el Cleanomics? A diferència d'altres live i d'altres programes, i doncs que en el Cleanomics, almenys des del punt de vista del sindicat, i entenc que també de les altres entitats com Comissions Obreres, UGT, és que aquí no se'ns consulta. El Cleanomics ens deixa participar des de dins i crea aquesta estratègia d'adaptació al canvi climàtic, realment redactant nosaltres amb les altres entitats una mica el que volem. I penso que és el punt de partida, sobretot per construir una xarxa realment forta i resilient de cara al canvi climàtic. S'ha d'estructurar a nivell local. I, si cas, ja passo al... Gràcies. Doncs jo diria que nosaltres al territori el que necessitem és aterrar aquestes dades i aquest coneixement per fer la presa de decisions urgent que tenim a partir d'aquestes dades i d'aquest coneixement, però també ser partícips de la presa de decisió. Jo represento un territori que som el 12% del territori de Catalunya, del qual la meitat són espais d'interès natural i el 45% són espais agraris. I som el 0,5% de la població de Catalunya. Per tant, la influència que nosaltres tenim amb les grans polítiques o les línies generals que segueixen les grans empreses és ben poca. Per tant, el que necessitem és això, és disposar de dades i de coneixement per poder prendre decisions que necessitem prendre ja i ser part d'aquestes decisions. Bé, jo amb el que heu anat comentant em surten noves preguntes, que és, per exemple, no, una mica com fem per retenir aquest talent o aquesta gent jove, no, que, perquè són dades, no, que comentaves preocupants, de dir, ostres, no, comentava el David, no, de dir, ostres, és que està de cara a futur, no, amb 50 anys, sí que no, és una mica extrapolat, però, ostres, és, no, com fem que la gent, no, o igual, o potser com deia l'Alícia, com fem que la gent jove, no, al final no marxi, no vulgui marxar d'aquesta territori, perquè vulgui quedar perquè li aporta, no? Això és com un debat no, que podria ser molt més llarg del que teníem avui pactat, però crec que és una mica el debat, o una frase, diguéssim, per la reflexió, no, de que realment jo crec que a nivell territorial doncs hem de veure com fem perquè la gent jove també vulgui, no, tingui un interès en perquè ho troba atractiu, perquè hi han, no, al final volen quedar-s'hi perquè hi veuen un futur per ells i per les seves famílies, no, a nivell més endavant. Però bueno, seguim amb el tema del coneixement, que és amb el que ens havíem de centrar avui. I jo volia també preguntar-vos, no, com creieu que podríem des del EcoAdap 50 traslladar aquest coneixement que generarem en el projecte, que no només generem des del projecte, sinó que, com dèieu, des de territoris, no, serà bidireccional. Com podem fer que aquest coneixement realment arribi a tothom, no? Arribi a la ciutadania, a les empreses, a, no, a entitats locals. Com ho podríem fer? I si ja esteu treballant en algun projecte concretament, no, que ja treballi coneixement i que ja ho estigueu posant en pràctica i que sigui, no, exitós, per dir-ho així. Si teniu algun exemple, doncs també el podeu compartir. Bueno, com he vist a la presentació, bueno, com deies tu, jo no, des de Brecat no formem part directament del projecte, però us hem seguit de prop i avui m'ha alegrat molt veure com l'heu proposat i plantejat, perquè és molt complet, no? I hi ha tota aquesta part de Living Labs, que entenc que no només busquen el fer partícip a totes les institucions, ciutadania, etc., de la presa de decisions, sinó que també serà un punt de transferència i de formació, si vols, per als diferents casos d'accions que es plantegin al projecte, no? Llavors, des d'un punt de vista de com es transfereix aquest coneixement, doncs penso que ja ho teniu ben solucionat pensant en aquesta fórmula, però el que sí que us recomanaria, el que us adreçaria, és a que aprofitéssiu bueno, com veu anat explicant, no? Veniu d'un projecte anterior, la majoria ja veu establir unes meses, ara es diran Living Labs,
però hi ha molt de grup de treball, molt de Living Lab o de meses, de consens, etc., que ja existeixen i que valdria la pena aprofitar en comptes de crear nous mecanismes que tinguin el perill de difuminar una mica el missatge o l'objectiu que us proposeu i que ens proposem tots en aquests projectes. Llavors, hi hauria la necessitat de crear aquestes sinergies entre diferents projectes, entre diferents accions que ja existeixen i sumar. Vosaltres teniu també l'oportunitat que el projecte aquest són 8 anys. Normalment treballem en projectes a un termini molt més curt, ens costa molt més establir aquests mecanismes, llavors teniu el temps per crear aquesta confiança i crear aquests grups eficients i efectius que us permetin al final aterrar tot el que us proposeu amb les accions que esteu plantejant. Bueno, jo faré una mica de publicitat del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya. No? Com podem ajudar, no? Com podem portar el coneixement? És realment la nostra raó de ser. Nosaltres som un centre de ciència dedicat 100% a la transferència i a la innovació en la realitat, no? En tota la seva complexitat. En el cas del sector forestal, nosaltres ens dediquem en cos i ànima a la silvicultura d'una manera professional i tecnificada i amb innovació. És una de les grans solucions que té, que es posaran a la pràctica en el Life Ecuador 50. De totes aquestes accions que incideixen directament en els boscos, es faran basats en el coneixement i amb la millor ciència disponible en aquest moment. És la nostra raó de ser i ho farem així en aquest cas. No? I bueno, una mica la resposta directa a la pregunta era aquesta. No? Aquests territoris tenen problemàtiques molt complexes en el fons, encara que tot s'hagi resumit en que ens hem d'adaptar al canvi climàtic, això és una frase molt simple, però al darrere és una complexitat brutal, no? I els boscos tenen aquest patró també. Es pot dir que s'han d'adaptar als boscos, sí, però això és una simplicitat, una complexitat brutal, no? Llavors és aquí on fa falta el coneixement aplicat, que és el que portem nosaltres en aquest projecte. Bueno, jo el tema de com fer arribar el coneixement és complicat. A nosaltres realment és difícil fer arribar les teves més que necessitats, el teu punt de vista a la societat i generar empatia. Jo penso que en el territori sí que l'EcoAdapt 50 a través del Living Labs ben fets a nivell local sí que es poden crear intercanvis de coneixement entre els diferents actors del territori, perquè ja no només el pagès ja no viu allà, hi ha altres persones amb altres inquietuds i sí que fent intercanvis en comunitat és fàcil trobar doncs, a través de l'empatia doncs, solucions i poder treballar junts. Sempre per això acompanyat de, entenc jo, la política. Hi ha d'haver una política realment sèria i decidida per impulsar el sector agrari i el medi rural, per fer que la gent no abandoni el medi rural. Doncs jo penso que és important fer comprensible aquest coneixement i aquestes dades a la gent, a la ciutadania en general i també a les empreses, per tant, explicant-lo de manera comprensible i pràctica i després implicant als actors i a la ciutadania en la creació d'aquest coneixement. Per això, des dels grups d'acció local, la possibilitat d'amb l'EcoAdapt dur a terme aquests Living Labs i després fer les accions pilot és una manera en què podem intentar aterrar aquests coneixements implicant els actors i que ells formin part d'aquesta creació de coneixement. No, només hem comentat que des de la nostra línia, des d'Eurecat, tenim certa experiència també en la gestió de... Bueno, tenim un espai, un Living Lab, que hem creat ja farà un any, que està centrat en temes d'adaptació del canvi climàtic. No? Treballem molt localment al Delta de l'Ebre i tenim ja certa experiència en processos participatius, de disseny de solucions basades en la natura, etc. Que, bueno, que estaríem encantats de compartir, de portar. Treballem molt conjuntament amb alguns socis del projecte, vull dir que no seria difícil. I tot el que pugui sumar, abans la companya del públic deia també que des de la UB tenen alguns Living Labs, tenen experiència, vull dir, remarcar això, que aprofitéssim el que ja s'està fent
per sumar en comptes de duplicar. Totalment d'acord, eh? I t'agraeixo, no, que ens diguis, no, que puguem participar, perquè la idea del projecte també és aquesta, eh? O sigui, avui fem el llançament oficial, per dir-ho així, però la idea és, doncs, donar-lo a conèixer i que, doncs, totes aquelles persones interessades en participar, doncs, se'ns acostin, perquè al final, com deia, som molts socis, som 19 territoris de Catalunya, vull dir que segurament molts de vosaltres hi sou representats, i la nostra intenció és aquesta, és sumar i poder realment, doncs, crear sinergies, com comentaves, amb tots aquells projectes que ja estan en marxa. No volem duplicar res, al revés, és aprofitar el que ja està funcionant i fer-ho créixer, perquè tenim 8 anys per endavant i tenim molta feina per fer, no? Jo ara ja passaria a la següent pregunta, que seria una mica parlant de reptes, eh? Alguns ja els heu anat destacant, però sí que, doncs, quins creieu que són els principals reptes sobre com treballar aquest coneixement, no? Perquè realment ajudi a l'acció per l'adaptació al canvi climàtic, no? Quines creieu que serien les prioritats a tenir en compte i què ens caldria per treballar, ampliar i generar aquest coneixement? Bueno, sí, algunes coses potser ja les heu anat comentant, però al final, si podeu aportar alguna cosa més, doncs, en aquest sentit, en els principals reptes, no, els que ens trobaríem ara des del projecte per, doncs, fer aquesta, no, generar, ampliar i transferir aquest coneixement. Bueno, a mi m'agradaria comentar, a veure, s'ha anat dient al llarg del matí, eh? Però un dels reptes, si em permeteu, que tenim tots plegats és generar respostes o accions que siguin escalables, no? Que després siguin transferibles a altres territoris dins del nostre propi territori, però més enllà també, no? A tot el país, tota la comunitat europea, etc. Llavors, un dels reptes principals lligat, doncs, això, a la generació de coneixement que es farà al llarg d'aquest projecte, és no perdre de vista això, no? Que s'ha d'actuar, doncs, en un territori concret, d'una manera local, però que si aquesta actuació és escalable posteriorment, tindrà un efecte multiplicador que al final és el que ens permetrà adaptar-nos d'una manera efectiva i eficient. Perquè si no, ens quedarem sempre en bueno, el que hem vingut fent durant molts anys, que és actuacions concretes, útils i necessàries, però que molts cops no han anat més enllà de la pròpia localització i a vegades inclús del propi projecte, no? Per tant, per la naturalesa del consorci que heu creat, penso que teniu una molt bona ocasió per tenir això en compte i materialitzar-ho, que seria molt, molt important, i és un repte no fàcil d'abordar, eh? Vull dir que sóc conscient. En el cas del sector forestal, el repte principal és que els pocs agents que quedin actuant efectivament sobre el territori incorporin totes les millores o les tècniques de transferència que venen basades en el coneixement d'una manera crítica, no? Jo crec que un repte col·lectiu és animar a la reflexió del que hem estat fent fins ara i què hem de fer a partir d'ara, perquè moltes vegades que el sector forestal, els boscos al final, o l'àrea forestal, és complexa per naturalesa. Llavors, a vegades tendim a la simplicitat i moltes de les tècniques que s'han aplicat fins ara estan basades en aquesta simplicitat, no? I ara hem de fer el canvi i és un repte important assumir aquesta complexitat. A vegades es dona molt pes a pràctiques que es feien abans, com que s'han de recuperar certes activitats quan el context és molt diferent, no? Llavors, el repte és ser crítics i ser reflexius sobre el que hem estat fent fins ara i el que hem de fer de cara endavant, no? Parlaves de la pèrdua de gent en el sector agrícola. En el sector forestal el boom és dramàtic, perquè ja d'entrada era un 10 vegades menor, per tant, ara mateix ja és pràcticament inexistent. El sector forestal a nivell de PIB és res, és despreciable en el fons, perquè l'activitat primària forestal és menor del 0,1% del PIB, però territorialment és l'ús del territori més abundant. O sigui, no hi ha cap altra activitat del territori més abundant que no són que siguin els boscos, no? Per tant, la interacció que tenen aquest sector no, amb la resta de sectors, amb la població, no es pot mesurar només en economia, no? I hem de fer coses realment que canvien i que signifiquin canvis reals immediats, no? Que afectaran a la resta de territori, a la resta de sectors. Doncs sí, totalment d'acord. El sector forestal, doncs, encara està pitjor, si es pot dir d'una manera així barroera.
Doncs sí, també el conec bé perquè molts dels nostres afiliats, doncs, a part de tenir la seva agricultura i la ramaderia, doncs, també tenen una part de bosc i també en major mesura doncs, el gestionen. Bueno, reptes. Bueno, reptes, puc fer el discurs polític, però no sé, jo diria que un repte que ens podem plantejar és trobar mesures amb recolzament científic que funcionin a nivell pràctic al territori, que siguin replicables, que siguin entomables per les polítiques agràries d'una manera decidida i que puguem doncs, fer que les persones que les han treballat i les han aplicat les puguin doncs, difondre i les altres les puguin aplicar i que funcionin. I l'objectiu dintre el que és l'EcoAdapt ha de ser, doncs, ser més resilients dintre aquest escenari d'emergència climàtica, de cops de calor, glaçades cada cop més tardanes, pedregades, doncs, que és un drama al sector agrari i ara sobre si fica la sequera que estem tenint, que ja veurem com l'acabem, doncs aconseguir, dintre malgrat tot, millorar i incrementar la sobirania alimentària del nostre país. Una mica és l'objectiu nostre, no? És proveir aliments de qualitat i proximitat doncs, per nosaltres. Gràcies. Jo diria que el primer repte que hem d'enfrontar és o que tindrem és la por al canvi. Darrere de molts d'aquests sectors als que els demanem que canviïn les seves pràctiques hi ha una activitat amb la qual ells es guanyen la vida i per tant no és una qüestió d'estadística, és una qüestió de que si canvien algunes pràctiques és perquè realment poden tirar endavant i per això necessiten suport i assessorament i acompanyament. Per una altra banda, de que no es tracta solament d'un canvi legislatiu o un canvi teòric, sinó que és un canvi cultural i això és molt més complex. I també que siguem capaços de superar les paraules, les reunions, les diagnosis i que el que fem sigui pràctic, sigui efectiu i hi hagi acció al darrere. Moltes gràcies. Jo crec que és una mica també el que es busca amb el projecte, amb l'EcoAdapt, és això passar, que comentava també abans la Núria, no? És executar accions, passar no? a l'acció real. I després també m'he quedat amb el que comentava a l'inici de tot, no? la Project Officer, la Diana Onesha, és que no sé el nom, no sé pronunciar-lo, però que ella parlava molt d'aquests projectes, a vegades produeixen molt de coneixement, però que després aquest coneixement s'ha de saber traslladar, no? Que és el que costa més, traslladar-lo i que també, no? d'alguna manera, i que incideixin les polítiques, no? Que també ho estàveu comentant aquí a la taula. Vull dir, al final no és només generar, que ja generem molt de coneixement, sinó realment que aquest coneixement finalment doncs, s'acabi aplicant no? a la part més pràctica i que es tradueixi en polítiques públiques. No? Jo i ara, perquè em sembla que ja més o menys no? ens falta... Val, abans d'obrir el torn de paraules, sí que volies fer una última pregunta diguéssim, a la taula, que seria... que bueno, una mica, alguns m'ho han comentat, no? però què creieu no? que us pot aportar no? com a les vostres entitats la participació en l'EcoAdapt, en el teu cas, Nil, no? però bueno, la col·laboració com a mínim amb l'EcoAdapt i, bueno, i què creieu que, bueno, que pot aportar doncs, el projecte també a territoris i als sectors? Vale. Doncs, a veure, com a oportunitat, l'EcoAdapt per nosaltres és posar damunt de la taula el tema de l'adaptació al canvi climàtic, al territori. S'han dut a terme moltes iniciatives, hi ha molta gent que està treballant per intentar o bé mitigar o adaptar-se al canvi climàtic, però potser no ho hem fet d'una forma coordinada amb xarxa. I com a grup d'acció local que ja intentem des de fa molts anys aglutinar tots el que són els actors del territori amb diversos projectes, doncs és una manera també d'afrontar aquest tema. Després el fet de que s'apliqui a diferents territoris i pugui haver-hi una cooperació fa que hi hagi una sinergia molt positiva amb temes de coneixement. En molts territoris tenim les mateixes problemàtiques. El fet de que es desenvolupin accions pilot diferents a diferents territoris ens fa que no puguem aprendre solament de la que nosaltres desenvolupem, sinó de la que desenvolupen la resta de territoris. I bé, jo diria que aquestes són les principals. Bueno, una mica, ja us ho he deixat entreveure abans, és sumar.
Val? Aquí hi ha molt coneixement, hi ha moltes persones que estan al territori aportant coneixement i estudiant com funcionen i com podem funcionar millor. Doncs a través del que és l'EquaDAP, doncs posar en comú de tu a tu, i si convé potser ponderadament, perquè els pagesos cada cop són menys, i si no poder ser també quedaríem dissolts, doncs posar en comú totes les experiències i trobar doncs algunes línies que ens donin solucions per a alguns temes. Tampoc volem que ens canviïn la vida, però sí que podem, a través d'aquest live, penso que podem trobar alguna línia, alguna oportunitat que ens pugui solucionar algun tema. En el cas del centre de ciència, el que nosaltres esperem d'aquest fet és tenir més oportunitats de transferir coneixement, que és la nostra activitat diària, no? I si podem contribuir al canvi real, doncs estarem encantadíssims de fer-ho i a tot el que puguem. Bueno, doncs en el nostre cas, com dius, no som socis del projecte, però per la naturalesa de la nostra, la investigació que fem i dels consorcis ja i els socis que tenim amb diferents projectes, treballem conjuntament amb molts de vosaltres. Llavors, trobo que el que podem aportar-nos mútuament en aquest projecte és maximitzar, no?, les accions que fem. Nosaltres treballem molt localment a Terres de l'Ebre, en concret al Delta de l'Ebre, en temes d'adaptació. Llavors, podem d'alguna manera aportar no només coneixements, sinó casos d'èxit i inclús fracassos també, perquè aprenguem mútuament del que funciona i el que no. I en aquest sentit, doncs, això, col·laborar estretament per al que deia al principi, que anem sumant en comptes de repetir o replicar coses, i que, bueno, a la fi fem més eficients els esforços que fem tots per adaptar-nos al canvi climàtic. Molt bé, perfecte. Doncs, si us sembla, ara... Això és part de l'impro show, em sembla, també, no? Si us sembla, ara hauria de dir el torn de preguntes en el públic, si algú vol fer alguna pregunta als ponents. Ja, és això, és que és el que ja sé que és una mica un repte. Ah, mira, allà. Hola, bueno, és Ruth Domènech del Copate. Jo només m'agradaria subratllar una cosa, no cal que me la contesteu, però crec que és tan important aquest coneixement que es genera des dels centres de recerca, des de centres tecnològics, transferir-lo, com també d'alguna manera transferir el que es genera al territori, no? El que generen els pastors, el que generen els pagesos, perquè és molt i segurament aquest coneixement que es genera al territori aportarà solucions, no? Simplement fer aquesta reflexió. Bueno, volia comentar molt breument una cosa que crec que ha dit el David, que estic totalment d'acord i lligant amb el que diu aquí la companya. Trobades concretes, presencials, on les persones de diferents mons i sectors puguin parlar, intercanviar idees i coneixements, crec que és la clau i que és molt necessari. Si no tenim aquestes oportunitats, doncs el coneixement no circula i el coaprenentatge, la incorporació de diferents tipus de coneixement és molt difícil. I trobades que poden ser en el camp, trobades en el medi per fer demostracions, tallers vius, coses molt aplicades que, com deia el Nil, aprenem dels errors, aprenem del que funciona i entre tots, en aquells moments, es generen sinergies i és com avancem. Crec que és la clau. No només taules rodones, sinó que anem al camp i entre tots parlem i comentem el que veiem, el que està fent-se en el territori i experiències exitoses i les que no. Crec que és la manera d'avançar i d'incorporar tots els coneixements en aquest procés que necessitem per adaptar-nos ràpidament. Gràcies. Val, no sé si hi ha algú més que vol fer una pregunta. Sí. Ah, mira, aquí també.
Hola, soc en Lluís de Simbiosi. La pregunta seria, per captar a tot aquest sector productiu, no? Tant els pagesos com els ramaders, com els forestals, com els rematants, a participar en tota aquesta sèrie de sessions els estàs traient del seu moment productiu. Com se'ls compensa el fet de que per assistir a aquestes sessions, no? Puguin deixar de treballar. Aquest és el que ens trobem normalment, no? Que és difícil fer-los vincular si no tenen una compensació. En alguns foros de debat sí que han tingut compensacions econòmiques per deixar de treballar, però no sé si això és l'habitual. Aquesta seria una qüestió. Sí, vale. Estem aquí, ens donem per al·ludits diferents agents, oi? Sí, sí, no, perquè volien. Bueno, tornant a la pregunta original, el Centre de Ciència porta més de 30 anys fent transferència i la primera moneda de canvi que sempre fem nosaltres amb la gent que participa és la confiança. No és qüestió de pagar-li el seu temps per deixar de produir, sinó que ells facin una inversió en temps a canvi de rebre un coneixement que el millorarà la seva activitat. No és paraules buides. Per exemple, nosaltres portem més de 30 anys amb les jornades tècniques silvícoles que es fan un divendres, són 8 jornades l'any, es fan un divendres i tenen molta participació de diferents persones, diferents tipus d'actors. No estan remunerades en cap moment, però la gent té interès en aquestes jornades perquè entenen que la seva inversió d'anar allí té un retorn directe en coneixement, en tècniques, en un retorn que li millora la seva activitat. Per tant, nosaltres sempre diem que paguem amb la confiança d'aquesta interlocució directa amb tot el tipus de jornades que fem, que nosaltres
en la gran majoria d'ocasions la fem dintre del bosc, les jornades. Poques vegades, és veritat que són més visibles les activitats que es fan en aula, perquè tenen molta més visibilitat a través de mitjans de comunicació, etc. Però la nostra activitat principal es fa dintre del bosc i tenen molt d'interès. En cap moment ens hem trobat un comentari generalitzat de que necessiten que li compensem el temps per venir, al contrari. No? Sempre demanen cada vegada més jornades de transferència dintre del bosc, en el meu cas. Bueno, primer, contestant com ens compensen, nosaltres també ho hem demanat. No, ningú compensa i sempre és un sacrifici anar-hi. Vull dir, nosaltres moltes vegades el que és trucades i dir vés-hi, perquè això és un procés participatiu, si no hi va la pagesia del territori, es farà una llei, es farà una agenda rural en la qual no hi figurarà el nostre punt de vista, mirem de ser-hi. I es fa una aportació doncs, personal del teu temps doncs, per una mica que hi hagi el teu punt de vista. I és difícil, és molt difícil moure la gent. Per l'altra pregunta, per l'altra exposició, jo recullo el teu comentari, penso que sí que és molt interessant i es podria explorar, que és que els diferents experts de silvicultura, de canvi climàtic, doncs es facin una visita temàtica en una mateixa finca i es pugui comentar in situ doncs, aquest prat amb una clarida doncs, estaria més bé doncs, pel bestiar, o millorant aquesta massa que et veig aquí, doncs seria més resilient doncs a la sequera o el que sigui. Doncs, ja està, gràcies. Doncs, per la meva part, penso que sempre val la pena si hi ha una conseqüència. El problema és quan els fem assistir a jornades que després es queden en paper mullat i no van enlloc. Perquè si tu allà on vas, allà on aportes, després tens un retorn, jo crec que et pots donar per compensat. Per altra banda, almenys a nivell de territori, no crec que haguem de plantejar les accions com a noves jornades o de, almenys amb l'ECODAP, d'enregistrar les pràctiques tradicionals, sinó el que hem de fer és ficar el problema damunt de la taula, veure quina informació tenim per poder afrontar aquest problema o aquest canvi i implicar el sector al que li volem donar el suport. Per exemple, en altres territoris ja s'ha fet un estudi que amb els efectes que es preveuen del canvi climàtic a nivell de la pagesia de la zona dels Pallars, hi haurà canvis tant en produccions com en rendiments. I els camps que ara són productius, molts deixaran de ser-ho. I altres camps que ara no es dediquen a cultius tenen opcions de ser-ho si es compleixen els models. I després els canvis que s'han de fer dintre de les explotacions per poder-se adaptar a les nous reptes que vindran. Per tant, potser ja no es tracta de parlar-ne, sinó ja d'assentar-nos i veure com, conjuntament quins són els canvis que s'han de fer. Perdona, una última reflexió, poder no va tan alineat en el dubte original, però estic molt d'acord que tot això es basa en la confiança de la persona que vol participar o que se li demana que participi en aquella taula, però també us faria la reflexió que és una confiança mútua en el sentit de com bé venies dient tu, no? Vull dir, moltes vegades aquestes taules es generen des d'un centre de coneixement, des d'una administració, llavors hem de ser molt conscients de que si és en el cas d'un pagès ha vingut perdent un temps valuós, el temps de tothom és molt valuós, però a vegades, bueno, evidentment, les feines són diferents. Però el que volia reflexionar és que en aquest cas el pagès que va a una taula també ha de ser prou generós com per entendre que no ha d'anar a exposar els seus problemes personals de la meva finca, amb el meu problema, la meva casuística, perquè si no, no s'encallen molts cops aquests processos de cocreació i d'intentar idear solucions es queden encallats en problemàtiques concretes que són importants, però que al final no sé com explicar-me, no et deixen veure la imatge més gran que s'està intentant abordar. No? Llavors, és un repte per la part de l'organització de les sessions, és molt important poder-ho treballar bé, generar aquesta confiança, generar aquest relat que tothom vagi allà des dels dos punts de vista o els quatre punts de vista que hi hagin amb una mateixa perspectiva d'anem entre tots a sumar per un objectiu molt més enllà que el que jo m'he proposat al matí que m'he aixecat i anar cap allà.
No. Molt bé, doncs crec que ja anirem tancant la taula i jo sí que potser faria una frase final, una mica per tot el que s'ha anat dient, sí que em quedo amb la idea, no, d'escoltar el territori, que ha sortit diverses vegades, no, no només aportar nosaltres el coneixement des de les universitats, centres tecnològics, que també, perquè també esteu molt propers al territori, però sinó també escoltar els sectors, els territoris, les persones, no, que són les que formen part d'aquests territoris, per doncs, incorporar també aquest coneixement i basar aquesta, no, aquesta relació també amb aquests territoris i amb aquestes persones, no, en la confiança, no, que també ha sortit ara al final. No? I bàsicament crec que han sortit moltes coses, han sortit molts reptes, però jo em quedaria segurament amb aquesta part, no, d'intentar buscar solucions als reptes reals per passar a l'acció i executar aquestes accions reals que tinguin un impacte. Doncs moltíssimes gràcies a tots els ponents d'avui, al Mario, al David, l'Alicia, al Nil. I bé, moltes gràcies a tots per l'assistència també.